Nosaltres el 24 de març vam arribar a un acord molt important a 4, amb Junts, amb Esquerra i amb els comuns, per protegir el català, però això no vol dir anar contra el castellà, sinó que el castellà també pugui ser llengua d'aprenentatge, igual que el català, que segons l'entorn sociolingüístic i segons els criteris pedagògics pugui decidir on es posa més l'enfoc. No és el mateix, però segurament, una escola de Vilaseca, no?, que una escola de Valls, i per tant aquí s'ha doncs, de revisar bé on es posa més l'accent, però és importantíssim que hi hagi l'aprenentatge en castellà i també en català. I això ho vam aconseguir amb aquell acord del 24 de març, que desgraciadament fa uns dies va trencar Junts per Catalunya, i és cert doncs, que fa 24 hores ens han fet arribar un nou document, que nosaltres ens estem estudiant, però com comprendran, vam arribar a un acord que va costar molt el 24 de març, i nosaltres ens mantenim en aquell acord i ens mantenim en el que deia aquella llei que modificàvem, que era la llei de política lingüística. Evidentment, per la manera de ser del PSC, nosaltres sempre estem a favor del consens per intentar arribar als màxims acords, i estarem a la taula, i som a la taula, i portem dos dies sentats a la taula, però els hi hem dit i diem clarament doncs, que ja teníem un acord signat i que no ens hauríem de moure massa d'aquest acord perquè és el que havíem arribat, i en tot cas aquí són altres els que han d'explicar per què han marxat.